de nou en festes. Al mig any vam presentar els nous càrrecs d'aquest any. Vull de cop presentar-vos a la nostra publicadora de les festes 2010. Filla de festers, germana de festers, dona de fester, mare de festers, juvenil, presidenta d'honor de la seva fila, capitana cristiana, ambaixadora, publicadora de les festes. Tan sols li queda una coseta, ser capitana mora de la seva fila. Festers, festeres, públic, tinc el plaer de presentar-vos com a publicadora de les festes 2017 a Cati Alguinyana Cerdà. Senyor alcalde, autoritats, presidenta i junta central de festes, capitans, embaixadors, reines, festers, festeres, amics, veïns, familiars, a tots molt bons. Thank you.
de les festes i presentació del llibre de festes patronals de Manos i Cristians de l'Olleria 2010. Primerament, passe a fer lectura de l'acta de nomenament de la publicadora de les festes de l'any 2010. A proposta de la Junta Directiva de la Junta Central de Festes de Manos i Cristians i de la Fila Juvenils, siguent alcalde d'esta localitat, en Julià Engo i Fresneda, es nomena publicadora de les festes 2010 a la senyora Cati Arminyana Cerdà. Per la Junta de Govern d'esta Junta Central de Festes de Manos i Cristians en la reunió ordinària celebrada el dia 31 de març del 2010. Així mateix, a proposta de la presidenta de la Junta Central de Festes i d'acord amb el reglament d'honors i distincions dels estatuts de la Junta Central de Festes de Manos i Cristians de l'Olleria, es concedeix el títol de festera d'honor a la senyora Cati Arminyana Cerdà. Els músics, els familiars, amics, has posat a l'Olleria per dalt de tota la història, de tot el que han treballat, és el nostre poble i per tant n'hi ha que dir ben gran de l'Olleria. La teva fila, els juvenils, què dir? On vas? On aneu? Aneu. Grans dones han passat per aquests anys han sigut publicadores, Pepita, Manoli, Elia, Cati i un home, Cano. Les mujeres al poder, poquet a poquet, estan tirant avant. El que us he dit antes era balcó, més encara, tireu avant. Que així n'hi ha que col·laborar tots i n'hi ha que fer festa entre tots. I n'hi ha que disfrutar. El que més m'ha agradat, bueno, també has nomenat la Junta Central. Molta complicitat en els festers, això és el que intentem. Que tots els festers, totes les festeres estiguin molt units perquè som tots una Junta Central, tots. Però ara sí, el que més m'ha agradat a mi ha sigut el tema de les mares. Què dir de les mares? Mares o pares? N'hi ha de tot. Que estan ahí ajudant-nos, estan, el que tu has dit, tinguent el xiquet, posant-nos a vestir, ho tinc en casa, jo amb ma mare. Igual que tots. Així que, de veres, m'has emocionat i donar-te l'enhorabona d'haver acceptat este càrrec, disfrutar-ho, que tens un any per davant, que estem tots junts i només és obrir els ulls i veure així a tota la gent que és una autèntica meravella que es plene, que es plene este teatre, que es plene els carrers, que es plene tots els actes que fem. Sempre dic que les festes de l'Olleria són les nostres festes, però nosaltres són les millors del món, però sense públic no fem res. Així que moltíssimes gràcies per sempre estar amb vosaltres. Moltes gràcies. Gràcies a tots.
Seguidament té la paraula el coordinador del llibre de festes 2017, Àngel Cano Mateu, qui ens l'explicarà detalladament. Jo començaré en una pregunta. Ser la pàtria d'un infant obliga a estimar-la sempre? Això es preguntava el poeta Arrusafí, referint-se a València en l'Elegia Valenciana. Salvant les distàncies entre la capital i l'Olleria, pensem-hi, ens obliga a l'Olleria a estimar-la per ser el lloc on hem nascut? O si ampliem un poc més el concepte de pàtria, ens obliga a l'Olleria a estimar-la per ser la pàtria que ens ha acollit? Es confessaré una cosa. Si l'any passat començava aquest discurs amb una frase de Joan Fuster, amb la intenció explícita i la convicció ferma de fer foc nou i de renovar la tradició, recordeu allò de corregir i augmentar, enguany he sofrit una miqueta de vertigen. Alleguem, a mode de descàrrec, allò de que no hi ha res nou sota el sol. L'Olleria ens imposa el respecte suficient perquè ens encarem humilment. És el punt de partida que es projecta al món i al qual estem lligats per mitjà d'un fil invisible. Alguns, els més racionals, explicaran que si no existís l'Olleria, existiria un altre nom per a designar aquest tros de terra enclavat entre muntanyes. I segurament tindria raó. I segurament ens l'estimaríem igual que si fos l'Olleria. Però l'amor no és racional i estimar-nos l'avinguda de Jaume I, el carrer Isabel la Catòlica, la plaça de la Mare de Déu de Loreto, la cova de Sant Nicolau. Crec que sí. Ser la pàtria d'un infant obliga, així en cursiva, a estimar-la sempre. Diria que aquest enamorament del paisatge, dels paisatges, del país, és herència dels àrabs, però no ho faré per risc de semblar pedant, i vostès disculpen. El llibre que tindran a les mans, a partir d'esta nit o a partir del dilluns, és, tampoc hi ha una altra alternativa, una continuació del llibre anterior, el qual, al seu torn, era una continuació del llibre precedent, i etc. L'objectiu, doncs, ha estat consolidar determinades seccions i pujar el nivell, la qualitat, els temes a tractar de les distintes col·laboracions. Hi ha apartats que, per por de semblar una mica repetitius, que no per falta d'interès ni, malauradament, per actualitat, han caigut. És el cas, per exemple, d'aquells breus articles que s'anomenaven diàspora olleriana, perquè hi ha desenes d'ollerianes i ollerians que s'han de guanyar les garrofes fora de les fronteres que ens limiten en el mapa. I allò que vam fer l'any passat, com a pinzelladeta, estava bé, perquè estaria bé conèixer els testimonis de cadascun d'aquestes persones. Però, clar, això que l'any passat va ser una miqueta, potser correspondria a un altre tipus de publicació més ambiciosa que escaparia d'aquestes coordenades espacials, llibres que és que tenim. En canvi, disposem d'unes col·laboracions literàries molt substancioses. D'una banda tenim aquells en què recorden certs episodis del poble, com un diumenge d'estiu qualsevol. I d'una altra, aquells en què llegim la reivindicació de persones, de figures del poble, com per exemple el músic Don Dionisio o els pintors de la família Borràs, així com d'espais emblemàtics com el Rebotet de Puigades, que són ben nostres. Igualment, hem volgut mantenir la secció de Son Poble, perquè trobem que cal visualitzar aquelles persones que han aconseguit algun èxit en els seus camps. És cert que la secció es queda curta, la qual cosa no lleva que no tinguem un llistat ben complet de persones que podrien entrar. El criteri que hem seguit per a la selecció només obeix, lluny de malinterpretacions hipotètiques, a la disponibilitat dels entrevistats i dels entrevistadors, així com a la quantitat de pàgines que per contracte se'ns imposa. Demanem disculpes, per tant, per l'exclusió involuntària i momentània a què s'ha pogut veure afectada altra gent amb idèntics mèrits. En qualsevol cas, aquesta és la millor notícia. Hi ha gent per a fer entrevistes molts, molts, molts anys. D'altra banda, també hem consolidat la secció Un se'n va i altres hi venen, de manera que els càrrecs del 2016 segueixen tenint un paper important en aquestes festes, en les quals entreguen el relleu a les noves cares. I tot ha sigut gràcies al formidable treball d'edició, de gravació, de la nostra companya Anaïs Penalba. En el llibre trobaran un codi QR com l'any passat, poden fer una foto i els enviarà directament als vídeos de YouTube. No obstant això, el que ens ha sorprès, més per a mal que per a bé, és la nombrosa arribada de textos en honor dels difunts festers, fins al punt que ens ha fet reestructurar la secció on apareixen els in memoriam.
La seva memòria, la dels difunts festers, doncs, no només viuran els records dels familiars, sinó que al llarg d'aquestes pàgines creixerà la ment de futurs lectors que de segur recordaran a Bea com a cap d'esquadra de les Abencerrages, a Juan Antonio com a desfilant de les valencians, a Fermín, capità de jat dels bohemios, o a Javi vestit amb el vestit verd dels xirigotes. Coordinar un llibre d'aquestes característiques, creguem-me, és un repte d'una magnitud considerable. Per això voldria expressar la meva gratitud a tota la gent que m'hi ha acompanyat. A causa de la impossibilitat de donar les gràcies a tots els que hi han contribuït, em reserve, amb el supòsit que em convindrà, un espai per al regidor de festes i batlle, Julià Engo, que ara que ja coneixia els meus defectes, ha continuat confiant en mi per a poder portar a terme el projecte i per extensió tot l'Ajuntament. Els habitants dels quals sempre han estat dispostos a ajudar amb les millors de les cares. Igualment també unes paraules per a Miguel Ángel Martínez, que ha sabut des de l'experiència posar-nos calma i resoldre dubtes quan tot s'atabalava. I finalment, voldríem tindre unes paraules d'agraïment pels ànims incondicionals dels pares, de José i Pepi, i de la meva parella Cris, que al capdavall és qui involuntàriament acaba patint que jo estigui nerviós per fer el llibre. Hem pretès seguir la línia anterior i consolidar-ne la marca pròpia sense allunyar-nos de l'essència. S'han quedat, això sí, idees en el calaix que tal volta o no prendran forma en futures edicions. Al cap i a la fi, aquest llibre també es nodreix, o de fet es nodreix gràcies als seus comentaris, a les seves idees, a les seves suggerències. Nosaltres només ens limitem a posar en solfa, potser passats per un filtre una mica subjectiu, tot el material. Vaig a per endavant que entenem que el llibre no agrada a tot el món, tampoc és el que preteníem, seria impossible. De la mateixa manera, lamentem i demanem disculpes per possibles omissions d'algun nom, alguna data, alguna informació, que es deuen únicament i exclusiva a un descuit. És a dir, no hi busquen darrere sentits obscurs ni res per l'estil. Si apareix alguna cosa, és un descuit. És imperdonable, això sí. Retornem de nou als versos del principi. Potser no tenim una elegia oieriana a l'estil de la Josefí. Tampoc no ens cal. Passegin per les pàgines del llibre i veuran com, en tancar-lo, se senten una mica més enamorats de l'oieria, de les seues tradicions, de la seua gent, i gaudisquen, és clar, de les millors festes de moros cristians del món. Gràcies. Seguidament, anem a fer entrega del llibre de les festes patronals de moros i cristians 2017. El coordinador del llibre de festes fa entrega del primer exemplar al senyor alcalde de l'Olleria, en Julià Engo i Fresneda. A continuació serà el senyor alcalde, en Julià Engo i Fresneda, qui farà entrega del llibre de festes a la presidenta de la Junta Central de Festes de Moros i Cristians, Maria Dolores Gil García. A la publicadora de les festes 2017, Cati Arminyana Cerdà. Regina Major de les festes 2016, senyoreta Alba Marín Antón. De les festes 2016, xiqueta Anna Vidal i Valiente.
i de la fila Bandolers, ambaixador cristià 2017, José Francisco Bañó Montbou. Thank you.
Engo y Fresneda. Bona nit, ho faré breu perquè portem ja molt de temps i és un dia molt, bueno, ja dins de la setmana, bastant calorós. Bueno, primer que res, volia felicitar a Cati per ser la publicadora, però sobretot per transmetre amb una gran experiència festera, que no és fàcil, i que a ella li haurà sigut més fàcil perquè té un gran bagatge, una motxilla d'estes de molts anys, una maleta de molts anys, que la fa pues mereixedora d'aquest càrrec. Així és que, Cati, enhorabona. Sobretot... Sobretot perquè vull quedar-me en una frase que ha dit, que m'agrada molt, que és aquestes festes són les nostres festes, són les vostres festes. I jo entenc que és una manera també de fer partícip a la gent que participa dels actes i a la gent que està disfrutant-los. Així és que jo crec que és una frase que resumís molt bé el que és el sentit de la festa en el nostre municipi. Del llibre dir que és un gran exemplar, a banda de físic, és un gran exemplar perquè mostra el que és l'estima per l'olleria. No és un mer recull de notícies, sinó que plasma, arreplega aquest gran món associatiu que és l'olleria i que és un exemple del seu treball. Jo crec que podem estar orgullosos de la societat que tenim i que aquest llibre és un bon reflex de tota aquesta gent que està organitzada a través de filaes o a través de les seus de pares i mares o a través de qualsevol associació esportiva. Jo crec que és un gran reflex que demostra l'esforç i el treball de tots els ollerians i de les ollerianes. I sí, també remarcar que és un llibre que té els càrrecs que se'n van i els càrrecs que venen. Molta imatge, que al final també és el que es queda en la retina del que són les festes. I també, doncs, les festes. Per part de l'Ajuntament el que intentem és fer una gran oferta d'activitats per a que tot el món, siga de fila o no siga de fila, siga d'una colla d'amics o siga de l'àmbit que siga, pugui tindre unes activitats de les que poder disfrutar. Jo crec que el gran repte és aconseguir unes festes per a tot el món i en això estem treballant, festes per a que la gent pugui participar, que tinga moments d'alegria i de germanor, moments on disfrutem amb els amics, els familiars, els companys de feina, que diguem, vine a les festes del meu poble que són millors que les teves, evidentment. I a tota aquesta gent, sempre de bon rotllo, fer-los vindre per a que, si encara no coneixen les nostres festes, que puguen tindre aquest privilegi que tinguem els ollerians de viure-les tots els anys. Jo crec que també una frase que Cati ha dit, i és molt bona també, és disfruteu però respecteu. Jo crec que hauríem de fer un clam per la convivència, perquè les festes estan molt bé, però tot el món no té dies de festa. Hi ha gent que treballa, hi ha gent que s'alça al matí perquè treballa fora o perquè treballa en el poble, perquè a festes n'hi ha molta gent que treballa per a que la gent que disfrutem més les festes puguem tindre els nostres moments de felicitat, de música, de menjar. Hem estat parlant tot el llibre de festes i tinguem un repte també que és parlar amb la gent que treballa durant les festes, de que les viu d'una altra manera, des de darrere el mostrador, en els camerins, els vestuaris, preparant les coses, els familiars que ens ajuden moltíssim, però tota aquesta gent que prepara l'escenari de l'orquestra, tota aquesta gent que fa que la resta de la gent tinguem, com m'agrada a mi dir sempre, una de les millors festes del món. Moltes gràcies. Sols em resta donar-vos a tots i totes les gràcies per la seva presència en aquest acte. Seguidament anem a escoltar l'himne de la festa i l'himne regional. Es desitgem a tots i totes que passen unes molt bones festes. Gràcies per la seva presència. Molt bona nit. Visca l'Olleria i visca Sant Miquel!
esta es.